Benvinguts un dia més al programa de notícies d'Amics de la Terra Balears, un informatiu que cada migdia ens acosta a l'actualitat del medi ambient. I què tenim avui de nou? Avui tenim un programa especial en el qual parlarem dels efectes del canvi climàtic que ja estan patint molts de països del món. I ens preguntem, tenim alguna cosa a veure en tot això? A les darreres cimeres sobre canvi climàtic celebrades a Copenhaguen i a Cancún es va parlar precisament d'això. Ho anomenen justícia climàtica. Però un moment, què volem dir quan demanem justícia climàtica? Bé, és una gran pregunta. I és que, sabem realment de què estan parlant? Anem a veure què n'opina la gent del carrer. Saps el que és la justícia climàtica? No en tinc ni idea. Home, per jo és que s'estan desfent uns països, unes terres, uns cultius, perquè els que més tenen puguen tenir més. I els que menys tenen, mesquins es queden en res. Me imagino, yo pienso la justicia es la que está ahora luchando para que dejen de emitir tantos gases y tanta contaminación a la tierra y al medio ambiente. Com a principis generals, el respecte que hauria de tenir la humanitat sobre els recursos naturals i la natura. Vull dir, a partir d'aquí podem deduir moltíssimes coses. És difícil de dir, però jo trobo que nosaltres som els responsables i que hauríem de ser com a mínim una mica raonables i coherents i saber de quina manera volem sortir d'aquesta situació. Bé, sembla que poca gent té clar a què ens referim quan demanem justícia climàtica. Potser el testimoni de persones que pateixen una situació d'injustícia climàtica ens pot ajudar a entendre millor de què parlem. Antes, siempre en el verano, siempre habían lluvias. En marzo y abril siempre caían unos aguaceros y ahora no, ahora se ha alargado 6, 7 meses de verano. Sembramos en el verano y también sembramos en la época que va a entrar el invierno. Entonces el tomate florea, se saca la cosecha en el invierno, pero como antes el invierno no era tan bravo como lo es ahora, entonces todas esas cosechas se pierden, se han perdido. Como el tomate, la lechuga, no se puede tener a cielo abierto porque el agua lo destruye. Antes era una zona fresca, rica en biodiversidad. Teníamos 10 especies de árbol de bálsamo únicas en el mundo y que a partir de la deforestación que han hecho las constructoras se nos perdieron. Tenemos 33 especies a punto de extinguirse. La crisis climática en realidad la producen las transnacionales, los países capitalistas, los del primer mundo, los que emanan dióxido de carbono a diestra y siniestra, y nosotros los más afectados somos los países tercermundistas. El arrastre de las aguas con mucha fuerza cortan, digamos, las carreteras, ¿verdad? Especialmente en zonas del Bajo Lempa. Entonces esto nosotros necesitamos como apoyo para reparación de carreteras, para tener, digamos, entradas a nuestras comunidades donde podemos sacar nuestros productos como granos básicos, para sacar a las personas cuando se presenten eventualidades de llenas como las que han ocurrido anteriormente. Pues en cierta forma ver que comienza a llover, ¿verdad? Anochece y luego pues la sorpresa es levantarse ya directamente porque es que el agua lo levantó a uno, porque el agua ya había pasado los niveles. Ya el río Lempa se había tirado, había cruzado las bordas, la calle. Esa tormenta fue sorpresa. Entonces nadie tuvo chance de guardar sus cosas, ¿verdad? Mire, se perdió vamos a decir, de lo más mínimo hasta lo más grande que fue la vida. Estem parlant d'inundacions, sequeres, crisis alimentàries, destrucció de comunitats senceres i migracions. En fi, canvis sobtats en el clima que sacsegen les poblacions més vulnerables del planeta. I pensar que tot això pot ser agreujat pel canvi climàtic. I pensar que el canvi climàtic és conseqüència del nostre estil de vida, basat en el consum de materials, en la sobreexplotació de recursos naturals, en l'abús de les fonts d'energia, en el transport a gran escala,
en el creixement i la diversitat de residus, en l'obsolescència programada dels productes i en la cultura d'usar i llançar? I a les illes, quin impacte pot tenir el canvi climàtic? És clar, perquè afegit a tot això, tenim una altra amenaça a les illes i a la costa, la pujada de la mar. Hem consultat amb Jordi Salewski, un geògraf que ha estudiat el tema. Anem a veure què ens diu. Les Illes Balears som especialment vulnerables perquè estem dins del mar Mediterrani i les previsions que hi ha de canvi de temperatura del mar són força importants. Les prediccions, quan pot pujar el nivell del mar? Doncs tenim diverses informacions, però no sabem què podem fer per avançar-nos a això. Doncs una gestió urbanística planificada, vull dir, el nostre litoral ja està prou saturat, però a l'estat espanyol el 50% de la població viu entorn al litoral, amb tota la riquesa que hi ha allà, de construccions, cases, negocis, i això s'ha de plantejar cap a un futur, veure quina gestió es pot fer, urbanística. Realment és un problema molt seriós. Estem parlant d'un canvi amb conseqüències incalculables per a les illes. Però què podem fer nosaltres davant d'un problema tan gran? De quin tipus d'accions parlem? Consultem amb diferents ONGs a veure què ens proposen. Connectem amb Jordi Darreres. Bon dia, Jordi. Bon dia des del Molinar. En primer lloc, hem de ser conscients que el problema del canvi climàtic és massa greu per deixar-ho només en mans dels governs i, per tant, el que hem de fer és fomentar l'implicació també del teixit associatiu, de les empreses i de la ciutadania en general. I, en segon lloc, també hem de tenir en compte que el canvi climàtic no ens sortirà gratis i que, per tant, haurem de fomentar estils de vida més austers, estils de vida que impliquin menys consum de recursos en diferents àmbits, com pot ser l'alimentació, el transport, la climatització, etc. Ser conscients que haurem de pagar un preu i que aquest preu és que ens haurem d'acostumar a viure amb menys recursos. Pareix que sí que podem fer moltes coses. Tornem al carrer i coneguem el que ens proposa la Marta de Saltressanalla i en Biel de Finestra al Sud. És molt important que els consumidors tinguem actituds austeres i de responsabilitat, perquè a través del nostre consum i de la nostra manera de viure, realment és com influïm en els productors del sud. Podem fer moltes més coses per solucionar aquestes dues crisis ecològica i econòmica que estan afectant en major mesura els països empobrits. El que podem fer és canviar el nostre model de consum per un més just, ecològic i solidari. I, a més, reclamar als nostres governs que cerquin una sortida en aquests termes. Realment no és tan difícil fer-hi alguna cosa i ens sorprendrà veure que, a poc que nosaltres facem, la unió de totes aquestes petites accions té un efecte molt gran. El canvi climàtic també és cosa teva. Hi ha moltes coses per fer. Només és qüestió de començar. I tu, signes?